Així tenim molt bona matèria prima. I en sueca, fiquen l'arròs. Tenim una terra privilegiada. Així, l'arròs ens va fer créixer com la taronja Carcaixent. És la terra, però també és la gent, perquè allò que ens proposem ho aconseguim. Si no, mira què han fet amb el caqui a Carlet. També és una terra de tradicions, com la moixaranga del Xemesí o les seues fogassetes. Sabem el que costa mantenir aquest nivell. Per això, les coses han de fer ben fetes, com tot el que fan a Castelló. Com tot el que fem tots, perquè entre tots t'oferim sempre el millor. Perquè entre tots fem més gran el comerç local.